Una mica més, tenen amb nosaltres el cap de la diplomàcia nord-coreana. El seu nom, si us plau? Critico. Gonzalo... Critico las chicas. Gonzalo Bernardos. Bon dia, senyor Bernardos. Com és que Kim Jong-un finalment reunirà amb Trump? Cato loco. El nostre líder suprem... S'ha fet caqueta. És un home molt comprensiu amb... Te toco la cara. Les amenaces dels Estats Units. Quita. No ha tingut res a veure. Quita. Res a veure. Quita. Kim Jong-un està obert a acabar amb les armes nuclears de Corea del Nord. Vostè creu que és possible, això? Corea cafre. El líder suprem... Open core. Està sempre obert. Un poquet te mato. Està sempre obert a rebaixar el clima de tensió. Problema. El problema és... Perruca de gat. Donald Trump... Tic-tac, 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 tic-tac. Ara només queda esperar... I ojito. I veure. Javier Cárdenas. Què cony diu? A veure si l'entenem. I vostè creu que arribaran a un acord, aleshores? Cosa. Poden passar dues coses. Te quito pepinacos. O destrueixen els míssils nuclears... O te peta a saco paco. O comença la Tercera Guerra Mundial. Ja. I què opina la població nord-coreana de tot això? Població nord-coreana equidistant. No tenen opinió. Els és indiferent. Què va? No, i ara. Què va? Hombre, qui va? Equidistant. No tenen opinió. Te tapo la boca. Tenen prohibit opinar, de fet, sí? Coca-Cola amb Baileys. Saben que poden sortir malparats. Ja. I si tot això tira endavant, podríem estar davant d'un gest del govern nord-coreà per obrir-se al món? Obert, ja està obert. Mira, escolta, ja som un país molt obert al món. Critico Tenim coses. Twitter... Tenim foticos de gaticos. Tenim Facebook... Tenim tita i patatona. Tenim porno... Corte Inglés. Tenim de tot. La cosa. La cosa és que... Pedro Piqueras Telecirco. Que si ho mirem podem patir problemes molt greus, Ja. Doncs moltes gràcies. Finiquitat. Ja n'hi ha prou, ja s'ha acabat. Sí, ho hem de deixar aquí perquè també hem de parlar de la vaga feminista d'ahir, que va ser històrica.